Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, también para tu mascota. Sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En Almón Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la Avenida Constitución número 49, local 1. Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches. Os voy a dar mi grasilla en forma de comedia, porque sé que después de 2 horas y 40 minutos que lleváis aquí sentados, lo que más os apetece es otro monólogo de un quarto de hora. Muy bien. Sant Andreu es prepara per tornar a riure amb la nova edició del concurs de monòlegs organitzat per l'Ajuntament de la nostra ciutat. La quarta edició canvia de nom a partir d'enguany i es denominarà Smile. Des de l'organització es vol millorar la qualitat dels monòlegs i per això es farà una selecció prèvia de tots aquells que es presentin, ja que tots els participants que vulguin pujar-se a l'escenari del Teatre Núria Espera el proper dia 17 a les 10 de la nit hauran d'enviar un vídeo d'aproximadament 3 minuts on aparegui part del seu monòleg i es seleccionaran els 6 millors per optar als premis. Premis que enguany seran otorgat, 2 pel jurat i un pel públic. Els premis del jurat seran de 350 i 150 euros i el del públic està dotat amb 250 euros. Les entrades per assistir com a públic ja es poden comprar a un preu de 3 euros l'entrada anticipada, 2 euros en preu jove i 4 euros a la taquilla el dia 17. Tot això des de la web oficial del Teatre Núria Espert. www.teatrenuriaespert.cat Y nada, solo deciros que sois maravillosos y que me ha llamado Telecinco que la segunda parte del Príncipe tiene muchos números de grabarse aquí. Buenas noches.